Per donar-nos d'alta a la comunitat virtual d'Espurna Amic ho podem fer anant a la pàgina web del claustre i des de l'accés directe d'espurnaamic.com registrar-nos. A la part dreta hi ha un botó que diu registrar-se, en el qual ens demana un correu electrònic i una contrasenya que hauria de ser diferent de la del correu, o sigui, la contrasenya d'accés a aquesta comunitat virtual. Una data de naixement, ens deixem els 18 anys i ens demana un codi de verificació per evitar altes massives que podrien afectar el portal. Un cop ens hem registrat, ens demana informació una mica més concreta sobre el nostre nom. És recomanable de pujar una foto, per exemple, de l'Espurna, i ens demana una sèrie de dades d'àrea curricular, aules obertes, per exemple, nivell educatiu secundària, sistema nova oberta, sí, i els blogs, per exemple, i si tenim una pàgina web personal la podem indicar i ens unim. Un cop hem fet aquest pas ja som membres de la comunitat i estem registrats a la banda esquerra com a nou usuari.